En el seu interès per l'ampli patrimoni cultural valencià, la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu compta amb rics fons musicals. Els documents que formen aquest fons musical són de tipus i materials molt variats. En la seva major part, partitures impreses i manuscrites, però també llibres i monografies, publicacions periòdiques, cartells, fotografies, materials audiovisuals, nombrosos documents d'arxiu i fins i tot instruments que componen una riquíssima font d'informació sobre el tema. Tant a través del depòsit legal com de diversos llegats o compres, han ingressat a la Biblioteca Valenciana, al llarg dels anys, molts diferents materials de temàtica musical. Són especialment destacables, dins d'aquests fons musicals, les biblioteques i arxius personals de 5 eminents compositors i musicòlegs valencians: Agustí Alamán, Miguel Asín Sarbó, Eduard López Chavarri, Manuel Palau, y Luis Sánchez Fernández. Amb el títol Música en paper, aquesta exposició busca donar a conèixer aquests valuosos fons musicals que en aquesta biblioteca es conserven i posen a la disposició d'investigadors, experts i públic interessat.